entenem que les noves tecnologies són un element democratitzador de la informació i de la transparència. Amb les noves tecnologies la gent pot interactuar, pot parlar directament amb el candidat, amb el seu diputat, i al mateix temps podem fer que la informació circuli d'una manera sense fronteres, sense cortapisses, per tot l'espectre. L'aposta per les noves tecnologies fa que partits com els nostres puguin arribar d'una manera més clara, més eficient a la nostra gent, que es puguem donar, oferir les nostres propostes i que al mateix temps, i així ho hem fet en el nostre programa electoral, que puguin suggerir-nos propostes per anar incorporant-les als nostres programes. De fet, el nostre programa és un programa viu que seguirà obert mentre dura la legislatura per tal que la gent pugui generar propostes i que aquestes propostes les puguin presentar.